El Consell Comarcal de la Noguera posa en marxa una campanya per fomentar l'ús dels bolquers de roba a la comarca i reduir així la generació de residus de bolquers d'un sol ús. Des del Consell expliquen que l'opció dels bolquers de roba és més sostenible i més avantatjosa socialment i ambientalment, tenint en compte que cada nadó genera una mitjana d'una tona de residus. Cada nadó, des que naix fins que deixa d'utilitzar bolquers, genera una mitja d'una tona de residus, la qual cosa és molt fàcil de dir, però són molts quilos de residus. Això també sumat a que els nadons, com tots sabem, són propensos els bolquers són propensos a aquestes irritacions i demés, doncs vam valorar molt seriosament aquesta opció de proposar a les famílies de la nostra comarca que utilitzessin bolquers de roba. Els bolquers de roba no produeixen al·lèrgies i fins i tot els CAPs, els centres d'atenció primària, en recomanen el seu ús. Un altre factor a tenir en compte és també l'estalvi econòmic que pot suposar per a les famílies. Els bolquers estan fets tots amb uns teixits que són naturals i no produeixen al·lèrgies i que fins i tot els CAPs recomanen la utilització d'aquests bolquers per als problemes de la pell. I després el tema econòmic, que també és important, no és el bàsic, però per les famílies jo penso que també s'ha de tenir en compte de que es poden estalviar uns 1.600 euros utilitzant els bolquers de roba. Per fomentar-ne l'ús, l'àrea de residus del Consell Comarcal de la Noguera ha organitzat diferents sessions informatives adreçades a famílies amb nadons que puguin estar interessades a utilitzar bolquers de roba. La campanya està subvencionada per l'Agència de Residus de Catalunya i s'inclou dins de les actuacions que impulsa el Consell Comarcal de la Noguera per reduir la generació de residus.